Bé, Pere Falqués em va començar a interessar quan jo era estudiant, estava fent cinquè de carrera i havia de fer un treball de recerca i bueno, allò que vas mirant fotografies en llibres i em va cridar l'atenció als seus edificis. Jo crec que se li devia un reconeixement. És un personatge que fins i tot fins fa 2 dies ni tan sols sabíem la seva data de naixement. Vull dir, i això doncs realment és increïble. El personatge del segle XIX, que no és un personatge de l'edat mitjana, va justament donar els elements que configuren una ciutat moderna. Des d'aquesta il·luminació elèctrica, que en aquell moment s'estava posant a totes les ciutats, fins al preveure doncs, la instal·lació o la construcció del ferrocarril metropolità, les galeries de serveis, però també aportar aquesta nova estètica del Maó Vist, per exemple, en edificis privats, que és, de fet, la Casa Camps és la primera casa privada amb aquesta nova estètica, és a dir, va realment, i després ve tota l'organització de l'oficina d'obres, i realment va fer la ciutat moderna. De les que més m'agrada, de les que encara existeixen, és la central elèctrica, que és aquesta combinació d'arquitectura civil i arquitectura industrial en un mateix edifici. A més, ja té la visió de fer un edifici emblemàtic que sigui al mateix temps marca de l'empresa, és a dir, com a element de la marca de l'empresa. I després, dels que no va arribar a fer, doncs a mi m'encanta la plaça Catalunya, les galeries comercials.